Dins del mòdul 7, Diagnòstic etiològic i Diagnòstic molecular de paràsits en aliments, la lliçó 7.2 té com a títol Inspecció veterinària de la carn. En aquesta exposició ens centrarem en les mètodes d'inspecció veterinària de la carn encaminades a la detecció de possibles formes parasitàries. Si recordeu, el reglament 627 disposa una sèrie d'accions per tal de determinar la possible presència de paràsits als productes d'origen animal, L'article d de determina l'examen dels músculs masseters dels bovins per tal de visualitzar la possible presència, en aquest cas, de cits de cisticercus bovis, fase larvària de tenia saginata. Així vos presente un cas reial d'un anell sacrificat en un escorxador de la província de València, on es van trobar unes estructures granulars, transparents i amb una formació blanquinosa i sòlida al seu interior, que podien ser compatibles amb de cits de cisticercus bovis, i amb una possible viabilitat de transmissió degut a les seues característiques físiques. Així mateix, es determina l'examen dels cors dels bovins en els quals es practicarà una incisió que talla el barandat ventricular per visualitzar la possible presència de cisticercos bovis. Les imatges es corresponen amb el mateix animal de la presentació anterior, on es va trobar unes formacions granulars blanquinoses sòlides i compactes que podien ser compatibles amb sis de citicercus bovis, en aquest cas degenerats, no viables possiblement per la reacció inflamatòria de l'oste. Continuant amb la reglamentació, pel que fa a la inspecció del fetge dels bovins, es farà una incisió de la superfície gàstrica i de la base del lòbul caudat per examinar les conductes biliars i amb l'objectiu de visualitzar trematodes hepàtics. En aquest cas es tractava d'un anell on es va trobar unes estructures acordonades pròpies d'un procés inflamatori que al fer el tall obligatori es va trobar una colangitis i colangiectàcia, és a dir, una dilatació i un engrossiment de la paret del canal biliar amb la presència d'un líquid inflamatori propi d'una inflamació de tipus catarral. Al seu interior es va trobar un adult de fasciola hepàtica, paràsit molt habitual dels remugants. Així us presenta un altre cas d'una infecció per fasciola hepàtica, on es pot observar una atrofia del lòbul dret, pròpia de les infeccions cròniques degut a la destrucció del parènquima hepàtic. I al fer el tall obligatori es va trobar formes adultes de fasciola hepàtica. Continuant amb els mateixos procediments pel que fa a la inspecció del fetge, en aquest cas es va trobar una infecció per Dicroselium dendriticum, trematode molt habitual als bovins, però les lesions són menys greus que les produïdes per fasciola hepàtica. Quan es va fer el tal reglamentari es va observar una colangitis moderada i al fer una pressió van aparèixer formes adultes de Dicroselium dendriticum. El reglament disposa la inspecció visual del tub digestiu i entre d'altres alteracions causades per paràsits es pot determinar la possible presència de formes cístiques de sarcocistis. En aquest cas, es tractava d'una vaca on es va trobar una formació granular d'unes dimensions similars a un cigró que podia ser compatible amb sarcocistis. Cal assenyalar que aquest cist només es poden trobar als animals majors ja que necessiten molt de temps per a créixer i ser macroscòpics. En relació a la inspecció dels porcs, el reglament disposa que s'ha de fer una inspecció visual del cor i en cas d'indis de risc per a la salut, una incisió longitudinal que talli el barandat interventricular amb la finalitat de determinar la possible presència de cist de cistisercus cel·lulosae, fase larvària de la tenia solium. Així a la imatge vos presenta una un cist de cistisercus cel·lulosae. Referent a la inspecció del porc, està estipulat la visualització del fetge on es pot trobar una lesió típica anomenada hepatitis intersticial multifocal, també anomenada vulgarment el fetge de taques blanques, que es produeix per la migració intrapàtica traumàtica de les larves d'ascaris dins de l'oste. És una lesió patognomònica, és a dir, la presentació és indicativa de parasitosi per ascaris, molt habitual d'esports domèstics. Així podeu observar imatges del mateix port de la presentació anterior, on, quan es va fer la inspecció visual del tub digestiu, s'observa unes formacions acordonades de les asses intestinals i al fer un tall de la paret intestinal va néixer una madeixa d'adults d'àscaris, confirmant-se el diagnòstic. Pel que fa al mètode de referència establert al reglament 2015-1375 per a la detecció de larves de triquina en espècies sensibles, comença amb la recol·lecció de mostres col·lectives, principalment de diafragma, de grups de la mateixa ramaderia. Estes mostres són digerides en una solució d'àcid calent amb pepsina en un agitador magnètic amb la finalitat d'eliminar els teixits càrnics ja que les larves són resistents a la digestió i seria possible la seva visibilització. La solució digerida es fica a un sistema de sedimentació per a que les larves es depositen per gravetat. I finalment, amb l'ajuda d'una lupa o un altre sistema d'augment, es poden visualitzar les larves de triquina. A la imatge de la dreta podeu observar unes marques de les fletxes blanques, la presència de larves de triquina. Finalment, us deixo algunes referències per més informació.